Prop de 300 nens i nenes s'han aplegat a la plaça de les Glòries amb motiu del Dia Internacional de la Infància per reivindicar el dret al joc i a l'educació en el temps lliure. Tots els nens tenim dret al lleure, perquè tots els nens tenim dret a jugar i que hi ha llocs on no ho permeten. No és bo que una persona estigui sola sempre i que és molt bo jugar per comunicar-se amb els altres i que és bo tenir amics per tindre confiança amb les persones. Per exemple, podem fer amics amb uns altres nens que no coneixem i també podem aprendre jocs i activitats i coses per fer. És el segon any que Fundesplai du a terme la campanya Dret al Lleure arreu de Catalunya per conscienciar la ciutadania que aquest no és encara un dret garantit. Tenim molt de camí per fer. És dels primers drets que es posen en qüestió quan hi ha situacions de vulnerabilitat i de pobresa. I recordeu que aquí, doncs, al nostre país, un de cada tres infants viu sota el llindar de la pobresa i, per tant, doncs, no té les mateixes oportunitats d'accedir a activitats de reforç educatiu, activitats de lleure, a poder anar de colònies, a poder anar de campaments. El joc permet als infants desenvolupar competències i capacitats que els ajuden a créixer. Primer de tot és la cooperació, perquè moltes de les nostres dinàmiques es fan en grupal, el conviure, també el saber desenvolupar-se una mica dins la societat. Després, tolerància, amistat i valors com aquests que són molt importants de cara al futur de la societat. Durant l'acte també s'ha reivindicat el carrer com a espai de joc.